Soc Estrella Ramon, de l'equip Estrella Ratón Pérez, i este llibre d'aquí es diu Capitán Calabrote, d'Alberto Sebastià i Carles Arbat, il·lustrador, a Edicions Calandraca. Hi havia una vegada un capità pirata, el Capitán Calabrote, que després d'haver fet de pirata tota la vida i d'haver acumulat un gran tresor i moltes aventures i moltes dolenteries també, va decidir que era el moment de jubilar-se. Ja s'havia fet vellet i li va arribar el moment de la jubilació. Per sort, ell tenia, com veus he dit, aquell gran tresor en ell i no havia d'estar pendent de si cobraria o no cobraria la pensió. En fi, el cas és que Calabrote va agafar el seu vaixell, va agafar el seu tresor i se'n va anar a una illa que ja tenia ataulada. I allí va estar la mar de bé fins que de cop veu que una nau pirata allà comença a tensar-se cap a la seua illa. Ai, la mare! Però si és la seua, qui ve a fer què? Ai, total, que la nau arriba a la platja i baixa un pirata, tipus ell, una mica gordet, una mica vellet, també en un bagul, suposadament de tresor, i que també es pensava jubilar en aquella illa. Ui, ni parlar-ne, va pensar Calabrote. Home, faltaria més. I si voleu saber què va passar a partir d'aquell moment, doncs ja sabeu què heu de fer. Anar a buscar Capitán Calabrote i a llegir-lo. Segur que us agrada. Ja ens ho contareu. Fins al proper conte. Adeu!